de trama està totalment estudiada, que res és per casualitat. Aleshores, jo no és que... Jo al contrari, jo crec que Tam és un tio superintel·ligent i superbrillant. Al revés, ens tracta ell de burros a la resta del món, que és diferent. Jo crec que ningú el tracta de tonto en aquest tio. Al revés, ell adopta aquest paper d'inútil, d'home boig, de... Bueno, és igual, no acabaríem, però perquè ens tracta nosaltres d'idiotes i així es fa, bueno, amb ells bàsicament, que són, però bueno, darrere d'ells anem nosaltres, darrere dels Estats Units anem tots. I arrel d'això fa el que li dona la realíssima gana. Però també, repeteixo, des que va guanyar, aleshores, clar, ell ha guanyat i l'han votat, hi ha hagut molt vot ocult, o sigui, s'ha estat fotent amb els llatinoamericans, amb els afroamericans, amb els mexicans, i resulta que després rasques i hi ha molt vot d'aquesta gent, o sigui, no? Com aquí que ningú ha votat a segons quin partit polític ha guanyat, no? I com ha guanyat? Molt vot ocult, aleshores, realment, aquest tio, o sigui, jo crec que és un tio molt intel·ligent i que la seva estratègia està estudiada i com que li funciona, perquè no? En publicitat, no? I en comunicació l'important és molestar, és no passar desapercebut, no? Agradis o no agradis, l'important és ser-hi, doncs ell ha trobat aquí un filon, la gent parla d'ell i l'important és que parlin d'ell. Aleshores, ell s'ha creat aquest perfil, aquesta marca personal que li funciona perquè la gent parla d'ell. Té una notorietat de marca brutal, com cap altre polític, o sigui, Berlusconi, que ja era un pallasso, mai va arribar a tenir aquesta notorietat de marca que té Trump. Llavors ell se crece i li funciona, és com...